Sabies que les xarxes hi agafen de tot? De tot és tot. Una taquilla, una vela, un avió, un barco, una persona, una bomba, moltes de coses. O sigui, tot el que hi ha a la mar és susceptible de que s'enganxen les xarxes. Per tant, en la meva vida, doncs, he vist moltes i molt variades i algunes desagradables coses enganxades en les xarxes. Per tant, bueno, hauríem de fer-ho més més al detall per aconseguir explicar un poquet cada cosa, perquè cada cosa té la seva història molt particular.